La Cristina Fornaguera, lloretenca de 31 anys, és la llicenciada en biotecnologia i doctora en farmàcia. La seva expertesa és la nanoformulació de sistemes d'alliberament de fàrmacs. La tenim via Skype, parlem amb ella. Cristina Fornaguera, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Primer de tot, felicitats per haver obtingut aquest finançament del projecte. Com et sents, tant tu com el teu equip? Bé, moltes gràcies primer per les felicitacions. Realment ha sigut una sorpresa molt positiva. Nosaltres no som directament de l'àmbit de malalties infeccioses, però sí que estem en el desenvolupament de vacunes per altres aplicacions. Llavors, realment, quan vam veure l'emergència sanitària, vam pensar que era una bona oportunitat per intentar contribuir amb el nostre granet de sorra i per això vam proposar el nostre projecte. Per tant, estem supercontents i amb moltes ganes de començar a treballar a tope i d'aconseguir el millor que puguem. Te volíem preguntar per l'objectiu d'aquest projecte, que entenem que és poder trobar una vacuna contra la Covid-19. Exactament. O sigui, contra la Covid-19 s'estan buscant molts tractaments, sobretot, però també lo important és prevenir la malaltia. De fet, com qualsevol malaltia infecciosa de les que coneixem, que les tenim una mica oblidades perquè gràcies a les vacunes no ens posem malalts, doncs seria una mica el mateix principi, aconseguir prevenir la infecció, prevenir que aquest virus ocasioni una malaltia als humans. Llavors, la nostra aproximació és basada en nanotecnologia, que és amb el que nosaltres en sabem més. Llavors, consisteix en fer unes partícules que la paraula nano vol dir que són molt, molt petites, 10 a la 9 vegades menys que el que seria un metre, perquè ens entenguem, i llavors aquestes partícules el que encapsularan és material genètic, concretament RNA, que és el material genètic que codificarà per una petita part del virus, per la part que interacciona amb les cèl·lules del cos humà. Llavors, fent-ho d'aquesta manera, l'avantatge que té aquesta vacuna respecte o aquest disseny respecte d'altres és que no pot originar la malaltia, perquè com que no hi ha el virus sencer, només hi ha una petita part del seu genoma que codifica això per una proteïna de la superfície, doncs és molt segura i això és l'avantatge fonamental. Com va començar tot plegat? És una mica, això ve de l'equip en el qual tu estàs treballant, amb el doctor Borrós, que esteu a l'Institut Químic de Sarrià. Explica'm una mica, no?, qui hi ha darrere d'equip a equip i on treballeu. Sí, de fet, tot això va començar, com sabràs, la recerca és una cosa molt lenta i, de fet, tot això va començar fa uns 10 anys, quan jo encara ni treballava a l'IQS, jo estava fent la meva tesi, i el doctor Borrós, justament, que és el cap del grup d'enginyeria de materials del qual formo part, doncs va crear un spin-off, Sagetis Biotech, en la qual jo vaig entrar com a investigadora postdoctoral abans d'estar treballant aquí a l'IQS i allà vam desenvolupar, amb un equip molt gran de gent, uns polímers és el tipus de material, és el que formarà la vacuna en si, la nanopartícula que dèiem. Llavors tenim una biblioteca de polímers, és a dir, tenim diferents i la nostra expertesa justament és aquí, en dissenyar-los de manera que cadascuna compleixi un propòsit específic. És a dir, en aquest cas en concret, que volem una vacuna, de fet això ho vam trobar un pas més endavant, quan ja estàvem treballant a IQS, en el qual vam veure que hi ha una composició exacta de polímers que va cap a les cèl·lules necessàries del sistema immunitari, que són les que s'han d'activar perquè la vacuna sigui efectiva. I, de fet, nosaltres la vacuna l'estàvem dissenyant per aplicacions de teràpia pel càncer, que, de fet, la immunoteràpia pel càncer és cap on van ara mateix els tractaments de càncer. Però amb el mateix principi, simplement posant un altre material terapèutic a dins d'aquest polímer del qual parlava, és per això que pot servir per la malaltia de la Covid-19. I ara que heu obtingut el finançament i que ja us hi podeu posar, quant temps calculeu que tardareu en trobar la vacuna? Bé, aquesta és la pregunta que tothom ens fa i, de fet, és la que surt més als mitjans de comunicació. I jo no m'atreveixo a dir un temps concret. Realment, gràcies al finançament, podrem avançar ràpid i no només tenim aquest finançament. He de dir també que molts altres grups
han contactat amb nosaltres. De fet, m'he oblidat de comentar que el projecte l'hem aconseguit nosaltres, però també hi ha altres grups espanyols involucrats. I llavors, això que estava comentant, estem intentant fer un consorci més gran a nivell de Barcelona o inclús de tot l'Estat per aconseguir arribar més ràpid a tenir una vacuna amb l'esforç de tots. Sé que hi ha molta informació que diu que segurament al setembre es tindrà una vacuna. Jo crec que la informació és molt optimista. No voldria semblar jo una persona pessimista perquè realment sóc molt optimista, però crec que s'ha de ser realista en aquest cas i no voler córrer més del que es pot perquè realment s'ha d'arribar als assajos clínics en persones amb una seguretat suficient que no provoqui cap toxicitat per poder anar més ràpid del que es pot. Però bé, intentarem, el finançament és per un any, de fet, i amb aquest any hauríem d'aconseguir arribar a persones. És el que et volia dir, seria com un termini d'un any més o menys, potser una miqueta més, no? Sí. I la idea, Cristina, és que aquesta vacuna es posi en persones sanes. Sí, exacte. De fet, com qualsevol vacuna, les vacunes, excepte la teràpia pel càncer que parlava abans, però les vacunes per malalties infeccioses és com les vacunes que tenim actualment. Ara mateix en els nens se'ls hi posen diferents vacunes per prevenir malalties infeccioses ja conegudes, doncs la idea seria el mateix, afegir aquesta vacuna en el pla de vacunació de la població. Cristina, tu ets evidentment de Lloret de Mar, de tota la vida, de sempre, i ara, arran de l'estat d'alarma i de les restriccions que tenim, no, de mobilitat, estàs a Barcelona i no et mous d'allà, no? No, efectivament. De fet, he estat molts dies a casa. Ara vaig al laboratori perquè amb tot això del projecte doncs, estem treballant moltes hores per poder aconseguir alguna cosa ràpid. I la veritat és que no havia estat mai, crec que en tota la meva vida, tant de temps sense venir a Lloret i trobo molt a faltar venir a Lloret. La família, els amics i, bueno, i el poble en si, veure el mar és una cosa que trobo molt a faltar. Entenem que fas el que fa tothom aquests dies, no? Anar-te connectant a través d'allò, del telèfon mòbil, de videotrucades, etcètera. Sí, efectivament. De fet, a part de la investigació, jo faig docència i imparteixo docència també a la facultat. Per tant, estic connectada amb videotrucades, que et diria, 8 hores al dia mínim. També per oci, però per treballar, doncs, molt sovint. Doncs, Cristina Fornaguera, t'agraïm moltíssim aquesta entrevista per Skype amb la ràdio de Lloret de Mar. Evidentment, moltes felicitats de nou per aquesta fita i reiterem les nostres felicitacions per poder, doncs, engegar aquest projecte. Esperem saber de tu ben aviat. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la confiança i per entrevistar-nos. Que tingueu un bon dia. Adéu-siau.